Això ja comença. Vale, estem en directe, estem a l'aire, Pepe. Molt bé. Aviam. Li dono aquí. Li dono aquí. Benvingut. Bon dia, bona tarda i bon tot. I bon tot. Què tal, Pipe, com estàs? Molt bé, aquí estem, un dia més, un dia menys, com a mi m'agrada dir normalment. Correcte. Bueno, què ens espera avui, Pipe? Què farem avui? Avui m'agradaria fer moltes coses, ens espera sobretot xerrar, diria jo, ens espera comentar un parell de coses que el Ricard ha tingut oportunitat de fer a les terres de Catalunya Correcte. i un parell de seccions més que tenim pensades, que poden ser prou divertides, crec jo. Correcte. Bueno, primer de tot, agrair... l'últim dia vam rebre una raid de Catalan Revenge. Va ser molt divertit, la veritat, poder interactuar amb vosaltres i, bueno, que ens escriguéssiu coses pel xat, nosaltres poder respondre i totes aquestes coses que té el... començar a tenir una comunitat, o almenys que et vingui a visitar la comunitat d'algú altre. Sí, aviam, va ser una mica una liada que justament la raid va entrar quan nosaltres estàvem a punt d'acabar i havíem parlat d'un munt de coses. Què vam fer l'última vegada? No me'n recordo. Què vam fer? Vam estar mirant el mural. Vam mirar el mural i no vam fer el tier list l'última vegada? No, tier list molt abans, primer capítol. Molt abans. Bueno, tot i així vam parlar del mural, que jo crec que és algo molt important. Sí. Dona moltes pistes. Sobre enigmes com en Barba Negra. És veritat, tens raó. Correcte. Bé. I avui, per començar, bueno, primer de tot, com t'ha la setmana, Pipe, que alguna cosa a destacar? Doncs no gaire a destacar perquè... cuidado, he de dir, no he tingut temps de llegir l'últim capítol del manga, per tant no em facis spoiler. Ja saps que aquí no fem spoilers de manga, però... Vale. Però ja, Pipe, això... Una mica la nostra amistat depèn d'això, eh? L'últim capítol no ha sigut consumit, tot i que també he de dir que el cap de setmana passat no va haver episodi de One Piece, si no m'equivoco, no? Correcte. Una mica tristots per això, però mira, és el que hi ha. Bueno, jo ja et dic que aquest capítol que no t'has llegit, just en aquest surt la cuina, vull dir, de cop surt en una imatge que en realitat és Zuneia. Ok. Hem de veure què passa. Sí, ho he vist en una notícia oficial, ja ho veurem. Sí, és que tot passa tan poc a poc que molesta una mica el fet de... Sí, no sé, ja està bé, no li fotem... Res, 25 anys que va començar tot. Sí, no? Sembla que siguin només 25 anys. Vale, a mi m'agradaria explicar que ahir vaig anar a la Girocòmic, a la convenció de còmic, manga, anime... Bueno, tot aquest mundillo friki que es fa a la ciutat de Girona. I res, vaig tenir l'oportunitat d'anar a escoltar la xerrada de 3XL Vibes, que són dos xavals que van començar amb un projecte molt nostàlgic i que crec que els ha quedat algo molt xulo, que si ets una persona que en el seu moment va consumir bastant de 3XL, com va ser el meu cas, el seu projecte és algo preciós, la veritat, agrada molt, i sobretot vull valorar la qualitat del contingut que creen, perquè tant els vídeos que fan, els minijocs que fan dins la seva compte d'Instagram a través de les històries, que fan així com uns jocs de preguntes, uns jocs d'endevinar les músiques també, coses així. No sé qui els hi fa, perquè van comentar que tenien uns editors i tal, perquè realment fer això n'has de saber, això no et mires 2 vídeos de YouTube i et saps. Felicitar-los amb ells, amb els editors, amb tothom qui estigui involucrat en aquest projecte, perquè realment els hi està quedant algo molt xulo. No sé fins a on arribarà, perquè al final jo suposo que té una data de caducitat, no sé si aquesta gent es pot dedicar a això a jornada completa, però bueno... Vas arribar a xerrar amb ells? No, jo simplement estava assegut al públic del chill. Ah, ok.
i ho vaig estar escoltant i bueno, això van estar publicitant una mica i parlant del seu llibre, que es diu 3XL Vibes, crec, o una generació 3XL o alguna cosa així, perdó, ara no me'n recordo del títol, però ho podeu trobar superfàcil anant a les seves xarxes socials. Que Un bé. llibre preciós, la veritat, o sigui, estèticament, visualment, molt bonic, el van ensenyar. Després el calendari és un producte seu que van fent recurrentment, crec des del pràcticament el primer any que van néixer, i crec que ara també estan fent alguna cosa d'unes samarretes, uns adhesius, que estan bastant guais, amb un estil així com pixel art i tal, i està bastant guai. Així que like per 3XL Vibes pel seu projecte i molta sort i molta força. Després Sí, també... molt bé. Sí, molt guai. I felicitats a la Girocòmic també per portar-los, perquè crec que és algo interessant i no és que fóssim molta gent al públic, però els que hi érem estaven molt entregats i Hi havia un bon ambient? hi havia un bon ambient en general. A la Girocòmic hi havia un bon ambient. Després Guai. també volia destacar la xerrada que va fer One Piece Espana, que és en Josepo, no? Crec que es diu. És un dels creadors de One Piece, l'influencer de One Piece a nivell espanyol pues, més important, no? Diria, almenys el que mou més masses, i doncs també dona la casualitat de que també és català, no? I tot i que el seu contingut majoritàriament ell el fa en castellà, el fa en espanyol, està obert i ho fa de forma recurrent, que va al Saló del Manga o a altres convencions catalanes i per suposar les xerrades que fan aquestes convencions doncs són en català i va ser bastant entretinguda. La veritat és que no és que parléssim de gaire res en concret, va ser així com una mica com els nostres podcasts, així una mica improvisat. Una xerrada així, random, no? Interactuant amb el públic, fent alguna pregunteta, no sé què. En Josepo la veritat és que és una persona molt, molt eloquaç i se li dona bé fer bromes, fer humor i es desenvolupa bé amb un micro a la mà i una càmera gravant-lo, així que en el seu conjunt va ser guai. La xerrada, jo vaig riure bastant. Mira, no sé si t'has fixat, Ricard, però tenim el Ciutadano Feliç, que ens diu bona tarda. Ole, Ciudadano Feliç, membre VIP en aquesta comunitat. Sí. Bona tarda, Ciudadano. I això, i que aquesta xerrada va estar molt bé. Després, què més volia destacar? I després el tercer esdeveniment al que vaig assistir també va ser la gravació en directe d'un capítol del podcast de La Veu dels Nakamas. En aquest cas vaig tenir l'oportunitat de conèixer només a dos d'ells, en Pol i en Llesques, crec. Hòstia, ara no me'n recordo si diu Pol o Pol i Llesques? Sí, dos nanos molt majos, molt senzills, Sí? molt gent normal i corrent com nosaltres, amb una passió molt gran per One Piece. Se'ls nota que estimen i li tenen molt de carinyo a l'obra de l'Ichido Oda i res, la veritat m'ho vaig passar molt bé. El públic va col·laborar, vam passar una bona estona, la veritat. Sí, perquè ells també fan aquell podcast, crec que alguna vegada m'has passat algú al respecte, i també tenen el podcast al YouTube, si no m'equivoco, no? Sí, han obert camí juntament amb l'Illa Punteria, han obert camí perquè nosaltres estiguem aquí a dia d'avui. I felicitar també a la seva entrevistada, que ho va fer molt bé, també és una actora de doblatge. Hòstia, m'hauria d'haver preparat millor, la veritat, ara no sé quin és el seu nom, no me'n recordo el seu nom, però és una actriu de doblatge catalana que... Hola, Xiro, què tal? Bona tarda. És una actriu de doblatge catalana que a dia d'avui, per exemple, està interpretant a un dels personatges femenins a Bola de Drac Super. En Bola de Drac Super? Sí, jo com que no segueixo la sèrie i tal, no en tinc ni idea de qui és aquesta senyora dins de l'anime, dins del manga. No sé qui és, però bueno, espero que aquesta noia tingui molta feina, que la faci amb ganes i que segueixi defensant l'il·lustre ofici de doblador de veus de dibuixos animats, que aquí a Catalunya crec que és un ofici que sempre s'ha respectat bastant, o almenys des del públic,
I res, i una abraçada des d'aquí a totes les persones que es dediquen a doblar. I com comenten al xat, 12 d'octubre, res a celebrar, morta la niña a la pinta de la Santa María, un colón colgado por los pies desde la plaza, etcètera, etcètera, vale? El 12 de treballar, no? Això. Aquella gent sí que eren pirates, malparits, van anar allà amb uns barcos, ho van arrasar tots, malparits. Bueno, pirates dels dolents, dels dolents. Pirates de veritat, o sigui, si ells fossin uns pirates del One Piece, serien literalment els Barba Negra, no? Sí, els dolents, els més dolents de tot. Els que fan fàstic, eh? Sí. Exacte, serien els Kurohige, en aquest cas. Correcte. Vale, pues ara... que m'he descuidat unes coses, Pipe, Cuidado. M'he descuidat unes coses, Pipe. Estic nerviós. Primer, vull ensenyar-te aquesta samarreta que em vaig comprar ahir, que és de Nijuni Brand, vale? Intentaré fer una història i etiquetar-les i que pugueu veure els seus productes. La veritat és que tenen coses xulíssimes. Mira, aquesta és la samarreta que em vaig comprar. Aquesta està xula. Aquesta està xula, eh? D'en Kaido, i aviam si us puc ensenyar al darrere. Cuidado, no trepitgis el cable dels cascos, eh? De l'internet. Més o menys. Sí. Ho heu vist, no? Entreu a la seva web i ho podreu veure millor. Tenen samarretes superguais, la veritat. O sigui, aquestes merdes que surten a l'AliExpress, sí, vale, són molt barates, tal, no sé què, però són una basura, allò no lleva ni cotón ni lleva res, o sigui, allò és plàstic fet teixit, i amb 2 rentades se'n va. Això és roba de veritat, és bona, es nota de bona qualitat, amb el preu també es nota, és una mica més alt que les altres, però les coses que valen la pena de qualitat, doncs també valen la pena monetàriament. I, a part de que els dissenys són molt guais, vull destacar que han fet un delantal d'en Sanji. Un delantal? Han fet un delantal d'en Sanji, sí. Està bastant, la veritat. I avui mateix estava mirant les seves xarxes socials i van anar fins a la Comic Con Màlaga i es van anar a trobar, crec, amb l'actor que fa de Sanji al live action i li van regalar el delantal. Cosa que està bastant guai, bueno, és algo entretingut. Vale, i ja per acabar, Pipe, què toca? Per tancar ja el tema de la Girocomic, et volia ensenyar un regalet que t'he comprat, que no sé quan et podré donar, perquè... M'has comprat un regalet? M'he comprat un regalet, Pipe, i jo t'estimo molt, Pipe, ets una cama, tio. L'hauràs d'enviar a través de China Express, eh? A un vaixell de pirates, potser. Baixa un dia a sopar... Tio, el dia que fem capítol els dos a la mateixa habitació serà guai, eh? Serà una espècie de... una calçotada de pirates de One Piece. Una calçotada de One Piece. Una colsotada, eh? Que ens dedicarem a una colsotada. No, res, no he dit res. Mira, aquest és el regal. Tu podràs triar el que més t'agradi. He de triar a sobre, però m'ho poses extra difícil. El que més t'agradi. Tens en Luffy Vanilla. Toma ja, que és una espècie... Que són cartes o...? Són imants. Són imants? Per la nevera o per qualsevol superfície metàl·lica. Per qualsevol superfície metàl·lica? Enganxar-hi, correcte. Sí. Al meu front. Hosti, fas un piercing només per portar això constantment, ja? No, però literalment, o sigui, m'ho puc posar a l'orella, això, i anar tot el puto dia amb el... No s'enganxa el piercing, no, nada. No? Bueno. No, cuidado, no t'arrenquis el piercing, tampoc. Estaria ben guapo, ficar-te 2 piercings per portar això a la cara tot el dia només. No, tu escolta, estan molt xulos, Me n'oblidava, estem en un podcast. Les persones que no estiguin veient la imatge, el regal que li he fet amb en Pipe, o que haurà d'escollir en Pipe, són 2 mini cartellets de Wanted, de Es Busca, d'en Luffy. Un és el primer que va sortir, on surt en Luffy ensenyant un tros de la mà, somrient, amb els ulls així com tancats, i el segon és el cartell del Gear 5, on surt tapant-se la cara i partint-se tot Sincerament,
A mi m'encanta el del Gear 5, eh? O sigui, si he d'escollir un, em quedo el del Gear 5 perquè m'agrada molt. Em sembla super icònic, A mi de els dos veritat. m'agraden molt. L'altre també és com nostàlgic, també és maco. Més nostàlgic, sortir però... com tan somrient com... Ei! Cuidado, que el Ciudadano Feliç s'havia posat una mica gelós aquí, bé, diu... Vigili que fas, el Pip és soc el seu nòvio, per tant, al tanto, amb les coses que passen. Sí. Portem-se bé, Pip és meu. Vale. No, dintre de la secta i tot el terreny de què és el One Piece i tal, tots ens comportem de forma respectable i dintre de les morals ètiques de One Piece. Vale? Sí o no? T'ha quedat clar? Sí, sí. Vale. Però sobretot, si teniu un fei, ni puto caso, vale? Vale. I ja està, no? I comencem. I, bueno, aquí al guió hem ficat que recordem a la gent que ens segueixi en xarxes, que ens segueixi a les xarxes, però em costa molt a mi demanar aquestes coses. Bueno, simplement... Pipe, por favor. No, o sigui, no fa falta demanar-ho, però tenim l'Instagram, ens diem a tot arreu igual, al YouTube penjarem les coses, a l'Instagram ens diem tal qual, pengem de tal qual històries, anirem sent actius de tant en quant, per tant, és bàsicament perquè la gent pugui veure això també eventualment. On pengem els nostres capítols? Els capítols estan penjats al YouTube, al Twitch, no sé si ho podeu veure, però també es queden gravats automàticament. Crec que sí. I no sé si estem penjant-los a algun puesto més, però crec que a l'Spotify s'estan penjant, també. Sí, s'estan penjant i s'estan escoltant, L'altre dia vaig estar mirant els analítics aquests, les dades, i la gent s'escolta com 2 o 3 hores. Passa que no sé si sóc jo, potser, que m'ho he escoltat des del meu compte, i potser sóc jo que m'estic inflant el número a mi mateix. És una espècie de... I a la gran és una dissociació d'aquesta mental, de que... bipolaritat, que t'escoltes a tu mateix i no te'n recordes. És com asseure't un rato sobre la teva pròpia mà i... Bueno. No, deixa... Seguim. Seguim. Sí. Vale, doncs hem acabat la intro. Gent, intro acabada, ja està. Hem acabat la intro, ja. Ha quedat enrere la intro, ja. No, marxem, que vagi bé, no? No, home, després de la intro, què va? Bueno, doncs, ara tenia ganes de... Ara podem parlar una mica de One Piece. I havia portat una polèmica perquè ha passat ja havia passat abans. A Wano va passar. Però també ha sigut molt exagerat dels últims episodis de l'anime respecte a Sanji i el protagonisme per sobre que té en Zoro. Hi ha hagut una petita polèmica en el que el Zoro s'ha superposat completament amb el seu protagonisme i la seva aura de Giga-chat, perquè sincerament a mi també m'agrada moltíssim, però hi ha hagut una diferència molt gran entre el protagonisme que ha tingut a l'anime en Sanji i en Zoro, coses que no passen al manga. Al manga estan, diguem que, igualats i passen coses, però ha semblat que el Toei Animation simplement literalment ha esborrat escenes d'en Sanji i li ha donat un munt d'hormones a les escenes d'en Zoro perquè siguin brutals, perquè no sé realment què ha passat aquí, no sé què n'opines, si et sembla bé o malament o què. A mi el que... O sigui, més enllà de la meva opinió sobre Sanji, si m'agrada més el personatge, m'agrada menys. Que ja t'ho dic ara, no m'agrada, no em cau gaire bé en Sanji. Però a part d'això, jo crec que l'error, o de lo que ens hauríem d'estar queixant, és que Toei Animation no sigui fidedigna a lo que passa al manga. O sigui, a mi, si ara l'Oda decideix que vol fer que en Sanji quedi com un imbècil, doncs bueno, a la gent li pot agradar més o menys, sobretot entenc que a la gent que és fan d'en Sanji no li agradi, però si és decisió de l'Oda, pues a mi s'acabar, saps? En plan, bueno, pues li haurem de trobar algun sentit. Però que sigui una decisió de l'estudi d'animació que es desviï de la idea original que l'Oda està intentant plasmar, tenint en compte que hi ha molta gent que només consumeix l'anime i no consumeix el manga, crec que és realment un error, perquè hi ha gent que està visualitzant un tipus de Sanji amb una personalitat i els que estem seguint el manga estem coneixent, diguem, o estem veient un altre Sanji totalment diferent, amb matisos diferents, no? Sí, i que al cap i a la fi doncs, et dona una imatge diferent del que és el personatge. I jo crec que, sincerament, és algo més important del que sembla. Com t'ho has dit, independentment de si t'agrada el personatge o si no t'agrada.
tu no pots canviar el que l'autor original tenia planejat per aquest personatge, la seva representació i la seva forma de ser. Perquè no sé si hi ha hagut més casos, però on jo sí que me'n recordo, perquè vaig llegir... Jo tinc preparat aquí, tinc les fotos preparades, sí? Si vols les posem ja. Sí, posem les fotos, perquè jo me'n recordo que, com a mínim, a Wano va passar, rotllo... és això el que tens? Tu veus la foto? Bueno, l'Steven bona mica. Ara, sí, exactament, aquesta. Rotllo, està en anglès, però diu, rotllo, bueno, ara venen les estrelles. I el manga no sé si us sortia... Diu això. Sí. Al manga surten els dos. Surten els dos i és... Sí, i és molt èpic. I surten els dos i cadascun li fot un cop de puny al... com es diu? Al King i al Queen. El Jun. Però després, el manga que ens trobem, a l'animació de Toei Animation, està brutal. O sigui, és que està superèpic, la veritat. Està guapíssim. Però només surt en Zoro, literalment, només surt en Zoro. Després sí que surt en Sanji i tal, però és molt heavy. Però no està inclòs dins l'escena de les estrelles, diguem. I bueno, és que ja no és que sigui una casualitat o... És que en Marco parla de passar... passa de parlar en plural a passar a parlar... a parlar en singular. Vull dir, és que això és així. Vull dir, en un lloc està en plural i a l'altre lloc està en singular. Això no ho pots negar. I després és veritat que l'escena que es veu després es veu el mamadíssimo Zoro entrant, volando amb el seu super mega haki de conquista que encara no sap ni que té, fent allà els tirabuixons aquells, a més que s'acaba d'aixecar perquè li han injectat no sé quina droga i perquè està mig mort, no? I s'aixeca de cop i escena epiquíssima, no? Bueno, sí que és veritat. Bueno, a més en Sanji també és com que acabava de despertar els seus gens mutats, no? Era com que també estaven presentant un power-up per ell i realment el seu power-up que va ser quasi deixar-se matar, però hi ha un moment que literalment deixa que en Queen li rebenti una destral o una espasa, crec, al coll, que just dona la casualitat que s'ha tornat a Titanic i es trenca, però vaja, que la transformació aquesta va 10 minuts tard i se'l carrega. Sí, em sembla que li van treure un munt de protagonisme, o com a mínim li van treure molt de pes. Per mi aura, no sé si protagonisme, perquè al final el protagonisme realment l'ha de tenir el Luffy, els altres han de tenir els seus moments, però tampoc protagonisme com a tal, però és l'aura, no?, el que afecta una mica, el que sentiria avui. És que és la diferència, el que li van fer entre en Zoro i en Sanji, però van fer que en Zoro quedés pels núvols, literalment al cel, i el Sanji doncs va quedar, o sigui, va estar guai perquè va dir, ostres, per fi li donen un power-up en Sanji, però que ja està bé. Però si tu a pensar, o sigui, anem a fer una comparació amb altres, diguem, mans dretes i esquerres d'altres yonkos o d'altres capitans pirates importants. Jo ara, per exemple, penso en la Big Mom, i la seva mà dreta era en Katakuri, i la seva mà esquerra era com l'Smoothie, no? Es deia? La pava aquella que era tan alta, amb les cames tan llargues, que així una mica morena. Jo diria que sí, que sí que era aquesta. Però l'Smoothie, per exemple, l'Smoothie és veritat que comparada amb en Katakuri era el putíssim amo i tothom li tenia tope de respecte. L'Smoothie sí que semblava com que, bueno, que semblava que havia de ser bastant potent, però a l'hora de la veritat no va fer res. O sigui, realment no va fer res. Va estar allà... És que no me'n recordo ni quin era el seu poder. Va estar allà fent les seves coses perseguint a la gent, però no va fer res. No, si és que en veritat també no tenim molt de... Tampoc tenim tant de material per fer la comparació, perquè tenim els 4 yonkos. Literalment, els dels pèls rojos, és que no han fotut res, no han fet res. Qui més tenim? Els que s'hagin pagat, s'han pagat els... O sigui, jo crec que la mà dreta i esquerra més forta ara mateix del yonko més poderós és en Buggy, no? Jo diria. Sí, bueno... Té en Crocodile i de mà esquerra té Mihawk, que cuidado. El Mihawk, que literalment és el tio... Bueno, és el que diuen, és l'espadatxí més fort. I l'altre és un Shichibukai i, bueno, tothom sap que en Crocodile, cuidado.
Sí, o sigui, és una pena que en teoria bueno, va perdre en Luffy i una ampolla d'aigua a sobre, però amb una camelback, però està OP, el Crocodile. Sí, tothom li té bastant de respecte dins del mundillo, vaja. Sí. Més o menys. No sé, el que són els pirates de les bèsties sí que em sembla que tenien Sí. mà dreta i mà esquerra bastant fortes, Sí, però rotllo, sí que el és King i veritat el que, Queen. per exemple, compares l'aura d'en King amb l'aura d'en Queen. Ja, I en King és com... I en Queen és més com... És com, bueno, anem a ballar aquí, ara et faig aquí un bailecito, et canto una cançó... Dun, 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 Sí, dun, sí, dun, sí. dun, dun. Està guapíssim, em cau molt bé. El personatge en Queen, la veritat, és que em cau molt bé. I tota la moguda aquella que fa a Udon, es deia, o Yakisoba, o no sé què, com es deia la presó aquella de Wano. Yakisoba! Però estava ben guapa tot allò que passava allà. No, sí, sí, i, bueno, i també s'ha de dir que de fort és, o sigui, si no, Sí, no seria fort la mà... és, però és això, Sí. en Sanji no és que t'estic dient que no és fort, però és això, li estan com rebaixant l'aura, és a dir, l'estan fent servir una mica com a recurs humorístic a l'anime. Sí. I Passo a la més que... segona foto per Sí. continuar parlant d'aquest tema. Mira, la segona foto és aquesta. Aviam, simplement necessito uns segons perquè s'actualitzi aquí. Mentrestant vaig explicant el que surt a la foto. A la fotografia es veu una altra vegada una comparació del manga i el manga dalt i l'anime baix i en la foto del manga es veu com en Sanji està mirant a la... Ara no em surt el nom. A la Bonnie. A la Bonnie com està menjant i està... però l'està mirant sense res, en plan, la gent està menjant i ell està allà. I després Està veu content, com sí. a l'anime, diguem, com que li està portant menjar a la Bonnie i com que se li fiquen els ulls de cor mirant a la Bonnie i tal, bueno, com que hi ha una connotació una mica sexual o romàntica i això s'ha criticat perquè després ens expliquen que la Bonnie té com, què, 12 anys? 9 anys? No, crec que és encara més petita, és molt petita. És molt petita, és molt petita, és una nena. Sí, bueno, ha de tenir 10 anys, no? Perquè deien que als 10 anys havia de morir o alguna cosa així. Més de 10 sou, sí, clar. Sí, però és vaja, que és una liada. que és És menor que és una d'edat. liada. Sí, sí, és una loli, és literalment una loli, és el que diu el I ja Ciutadano sabem Feliç. com està aquest tema a Japó com perquè, bueno, vagin fent bromes d'aquestes, saps? Clar, és que és una liada, perquè sí que és veritat que el desprestigi que té el pobre Sanji amb només aquestes coses, crec que també hi ha una escena que literalment el posen com si fos un gos, li posen rotllo careta de gos i seguint a la Bonnie, Sí. i és rotllo, tio, que... O algú de la Nami, crec que era. Uf, no me'n recordo, però que això no passa al manga. És algo que sobra una mica. A mi sempre m'ha cansat molt aquesta faceta tan exagerada d'en Sanji, la veritat, a més perquè crec que hi ha un tema polític entremig que no m'acaba d'agradar. Hi ha escenes humorístiques gracioses, es poden aprofitar i tal, però bueno, tampoc crec que hi hagi motiu per al qual... o sigui, jo el que critico més directament és això, que l'estudi d'animació estigui fent coses bilateralment en comparació al manga. Això és el que... Sí, que no es mantenc, que no sigui fidel a l'original, no? Que s'inventi coses. Sí, sí. Això no està bé. Per això diem que... Mira, una cosa és que omiteixis alguna cosa. En plan, bueno, m'he deixat alguna cosa o això no ho he posat, però l'altre és que ho canviïs, perquè és diferent. Una cosa és que no surti una escena o que no surti algun frame d'alguna cosa. Vale, això, bueno. Però és com no dir una veritat o dir una mentida. És diferent. Una cosa és callar-te una cosa i l'altra és dir una mentida. Clar. És tergiversar el que realment passa, perquè no passa. Correcte. Sí. I mira, bueno, aquesta després... és la tercera imatge, ens ensenyen aquesta escena de Suposo... final d'Egghead. Aviam... És... Ah, ostres, literalment el treuen. Sí, és que literalment el treuen. Sí, en aquesta imatge, per les persones que no estigueu veient el vídeo, surt a la part de dalt l'escena, novament, la vinyeta del manga, on es veu... bueno, no ho explicaré molt perquè no sé si tothom hi haurà arribat, però es veu tota la tripulació amb tots els amics, diguem, de la tripulació ETC que acaben d'aconseguir capturar una persona i estan com tots mirant
rient, satisfets d'aquesta captura, i en l'escena del manga es veu en Sanji de fons preparant menjar i fent les seves coses de cuiner, i a l'escena de l'anime es veu exactament la mateixa escena amb els mateixos personatges, amb la mateixa pose, però han tret en Sanji, no hi és. L'han borrat. Sí. Sí, és que aquí ve el problema. No és que sigui una vegada puntual, sinó és que és sovint. És sovint com si... Sistemàtic, sí. Sí, com si tinguessin un problema amb el Sanji o alguna cosa. No ho acabo d'entendre. D'aquesta imatge, has vist que li han tret la pistola a la Nami? A veure... No m'hi he fixat. A l'escena del manga es veu com la Nami té una pistola anal, diguem, com dient, epa, aquí té... És veritat. I a l'anime no, a l'anime li han tret. Sí, no m'havia fixat, tens raó. Però després surt en Zoro apuntant amb una katana al coll de la persona, però bueno. Ja, bueno, que a vegades també es passen una mica i, jo què sé, posen més pits a les noies dels que realment hi ha al manga o coses, per tant... Sí. Escenes sí, els autoris són una mica passats amb aquest tema, la veritat. Sí, molt de fanservice. Merda, sí. D'això se'n diu fanservice i el problema és que dona calés. Ja. El fanservice dona calés. Sí, bueno, per això hem tornat a veure en Rob Lucy. Perquè si no... Però ahir al Girocòmic vaig veure ni una, ni dues, ni tres, sinó tres figuretes d'en Rob Lucy, el nou, diguem, amb la Juan despertada. Ah, sí? Vull dir que aquí ja s'està movent... Ja s'està movent panoja, ja. Que t'ha xula, també, En Rob Lucy, amb la fruita despertada. Sí, està guapo, Sí. Jo aquests em fan servir, me'l menjo, encantadíssim. Aviam, què més? Perquè no només això, o sigui, realment, quan ha esclatat més aquest problema i aquesta petita polèmica que ha tingut en Sanji amb en Zoro, o, bueno, l'aparició d'en Sanji, ha sigut amb una de les últimes lluites que ha tingut en Zoro contra en Rob Lucci. Sí. I el que passa és que el manga, literalment, és una pàgina. Són dues vinyetes. Ja. És una pàgina, o sigui, me l'he llegit, és una pàgina. No passa, i no es veu ni com que... No es veu ben bé que estiguin lluitant, es veu com dues escenes en plan... No? Com sí. Mentre estan descansant, en plan que no ens han ensenyat en el moment que s'estan fotent de pinyassos, sinó com en el moment en què estan així respirant i... Sí que ensenya que es llença i tal, però ja automàticament arriba el... mira com es diu. El Jinbei, arriba el Jinbei i se l'emporta. I ja està, i s'ha acabat. Sí, i s'acaba. Però a l'anime li posen com 5 minuts de lluita superèpica amb 4K i 60 FPS i en canvi a les lluites que també ha tingut en Sanji contra els marines i tal, que també passava allà a Egghead, no, ni tan sols surten, ni tan sols surt. Hi ha una escena molt xula al manga que li fot un cop de... O sigui, li fot una patada a l'almirante i això no surt. En Kizaru, no surt li para una patada, no? Sí, i això no surt. I per parar-li una patada amb en Kizaru, cuidadito. És un almirante, joder, jo crec que és lo seu. I no sé si hi ha algun moment fins i tot que s'atreveix a cardar-li una patada amb el Gorosei, pot ser, o no? Buah, ja no... Que està a punt de travessar la Bonnie i en Sanji li fa com pime, i li aparta podria ser d'insecte, no sé, potser m'ho estic inventant, ara no... Em sona molt, em sona moltíssim, sí que podria ser, però ara mateix no me'n recordo, hauria de revisar, hauria de veure el manga una altra vegada. Però que sí, que és això, que literalment treuen coses del Sanji i fan que en Zoro sigui el nostre papa. Ja sabem que aquest tema ja fa uns mesos que està sobre la taula i tal, però bueno, hem pensat que era interessant parlar-ho, ensenyar-ho també amb les imatges i potser algun no se n'havia assabentat, tot i que els que són més fricazos d'això els hi deu sonar a antiguitat ja aquest tema, però bueno, és una que està sobre la taula i que sembla que cada dia van sortint com més cosetes, no? En plan, cada dia van sortint més incongruències entre la feina que fa l'estudi animació de Toei i els dibuixos originals de l'Oda. Sí, és algo present, és algo que passa. I jo crec que és algo que s'ha de parlar perquè jo he vist per internet que hi ha molta gent que li ha volgut donar veu a aquest problema. Sí, és que és un problema. És el que dic, que
És que jo crec que a Toei li suda la polla, perquè realment el que volen és calés i que estigui guai. I les lluites d'en Zoro han venut moltíssim. Per tant, si et poses a mirar números, Toei és una empresa que vol fer pasta, doncs dirà, tio, ho sento, però jo seguiré fent escenes I fins i tot a nivell màrqueting, vols dir que té gaire sentit treure-li pes amb en Sanji? O sigui, està claríssim, tu si vas a mirar números, jo crec, per cada figureta d'en Sanji que es ven, se'n deuen vendre 50 en Zoro. Ja. Jo, per exemple, jo m'ho penso i penso, vale, m'he de comprar una figureta, d'aquí me la compro 1.000 milions de vegades abans d'en Zoro. En Zoro. A més que estan molt més guapes amb les espases, et fiquen allà els Sí. rayitos aquells liles, no sé què, i te les deixen tan guapes, però en Sanji, el Mr. Pataditas, pues, les figures que hi ha no m'agraden, la veritat. A part de que no em cau gaire bé el personatge i tal, etc. Però jo crec que a grans trets això mou, el que tu deies, mou molts més diners en Zoro que en Sanji, però ho veig una mala estratègia de màrqueting, treure-li encara menys protagonisme o popularitat, treure-li aura amb en Sanji i donar-li més amb en Zoro. Bueno, vull dir, aprofita't dels dos, no? Dóna-li aura també amb l'altre, fes que caigui bé també i ven figuretes de l'altre també. Bueno, no sé. Sí, no sé. Una bona estratègia, la veritat. També he de dir que fan episodis de 15 minuts i potser no tenen temps per tot. I no sé, i fan el que poden també. I ja saps què diu en Pipe, qui fa el que pot no està obligat a més. Ah, sí, no? Excepte Toei, que està obligat a treure capítol cada puta setmana, vale? Bueno, que està obligat a fer calés, que és el problema. Ja. Bueno, és el que té, les empreses grans, pues... Sí. Vale, ens posem un altre cop. Tanquem tema, Pipe? Sí, tanquem tema. Jo crec que això ha quedat prou ben explicat. Hem xerrat una mica al respecte. Perfecte. Vale, a on anem? No sé, tenim dues coses. O podríem fer el meme review o podríem fer lo de la fruita podrida. No sé, què et ve més a gust fer? Jo crec que ara ja estem una mica escalfats, així una mica tal. Potser podríem fer la fruita podrida, així ja ens acabem d'emprenyar. Ah! I després, ja per rebaixar tensions... I per acabar, sí? Fem la passarel·la del mem. Molt bé. La passarel·la del mem, M'agrada aquest nom, també. Hòstia, ahir vam fer passarel·la de cosplays, nen. Jo no hi vaig ser, perquè coincidia amb la xerrada de One Piece i, per altra banda, a dins aquella carpa feia una putíssima calor que flipes. Però és que durava 2 hores, la passarel·la de cosplays. 2 hores, i estem a Girona. La passarel·la de cosplay de Barna, què dura? 7 hores? Feia olor? Feia oloreta a barba negra o què? No, menys del que podria esperar. Potser el que feia més olor allà era jo i tot. Toma, representant un pirata. Vaig arribar preparat, vaig arribar en plan sense dutxar, com, bueno... I no, resulta que sí, que la gent últimament sí, es dutxa i tal. Bueno, no ens queixarem, també. Potser és el canvi de temps, la gent està una mica... Mira, escolta, Ricard, no diguis que no et vas dutxar, digues que et vas posar un perfum de pirata. Em vaig ficar l'esquin de pirata, sí. Exacte, després de dutxar-te. Vaig comprar... Em vaig banyar en sake. Em vaig banyar amb sake i en sudor. Vale, doncs anem a la fruita podrida. Una altra secció. Una altra secció inventada que no sabem si tornarà a sorgir, si no sabem si tornarà a aparèixer, però aquí està. Vale, què és la fruita podrida? Pipe, explica'ls ja. La fruita podrida. La fruita podrida, bàsicament, traiem uns quants temes que nosaltres creiem que són com negatius o que, així relativament ràpid, del món de One Piece, relacionat, de coses que creiem que no estan bé o coses que ens toquen una mica la moral o coses que no ens agraden. Per tant, és, per dir-ho, la part podrideta del One Piece, perquè sí, tots ens estimem el One Piece i tal, però sempre hi ha alguna dolent, no? No sé, els fillers, el temps que està el fucking Luffy corrent durant 24 episodis per arribar al dolent, per exemple, o jo què sé, o coses com spoilers. Del mundillo, també, en general. Sí. No falta que sigui concretament de One Piece. El que farem és queixar-nos en aquesta secció, bàsicament. Per això es diu la fruita podrida. Això, perquè la volem treure del nostre cistell. Fora de la fruiteria. Vale.
Um, sí, vols començar tu, Pipe? Començo jo. Com tu vulguis, comença tu si vols. Va, començo jo. Hosti, estic tenint un déjà vu ara, és com ja ho he viscut, això. Vale. Ah, sí? Sí, raríssim, raríssim. Soc la sirena aquella que endevina coses de la illa Tritó. Vale. Al Felipe se li cae l'internet. En predicció, Vale. Primera cosa que volem dir que estem emprenyats. TV3 o 3CAT, o com nosaltres en diem, els traïdors de la pàtria. Perdó, comencem bé. M'he accelerat. Bueno, aquesta gent, aquesta empresa, ha decidit, com sabeu, estaven emetent One Piece en directe, novament, i One Piece s'emitia, diguem, la última hora del canal infantil, o de la secció del canal infantil, no? Perquè sabeu que, bueno, ara ja no hi ha un canal únic pel món del Super 3 i tal, i com va ser antanyo, com fa molts anys va ser ja, estan compartint canal amb Canal 33, no? I fan com és la part de la nit dedicat al Canal 33, al qual no se'l mira absolutament ningú, perquè a ningú li importa res del que hi ha al Canal 33, i després el que hi ha més cap a la tarda i així, pues és més contingut infantil, pues per la mainada, no? Pues TV3 ha decidit que aquesta última hora on s'estava emitint One Piece era molt important per ells que augmentar una hora més l'emissió del Canal 33. Per tant, què vol dir? Que Canal 33 comença una hora abans, el canal dels nens i les nenes s'acaba una hora abans, i què vol dir això? Que One Piece queda fora de escena, o sigui, queda fora de la retransmissió en directe per la televisió nacional de Catalunya autonòmica de TV3, vale? Bàsicament. Fora. Bàsicament, no hi ha One Piece a la tele. Què vol dir això? Que si un nen o una nena vol veure One Piece, ha de fer xantatge als seus pares, s'ha de tornar un hacker i aconseguir algun tipus de dispositiu per entrar a la plataforma digital i veure el capítol allà, el qual no tindrà la mateixa gràcia perquè ja no és com anar seguint dia a dia el capítol i quedar davant de la tele per veure aquell capítol, sinó que l'hauràs d'anar a veure a la plataforma digital. I què passa? Que molta gent, si ja s'ha d'anar a una plataforma digital, doncs potser ja no ho mirarà en català. I això és un problema. Sí. Perquè si tu, hi haurà gent... Per què tanta gent li agrada Bola de Drac en català? Fins i tot gent castellano parlant prefereix mirar Bola de Drac en català. Perquè es van criar veient Bola de Drac en català. I perquè no hi havia una altra opció. Probablement, si haguessin tingut a Telecinco Bola de Dragón, Onda Vital, i haguessin tingut a TV3 Bola de Drac amb el seu Kamehameha, com s'ha de fer, pues segurament haguessin tirat Telecinco, perquè jo entenc que si a casa teva tu parles castellà, els dibuixos que vols mirar són en castellà. Però aquesta gent no va tenir aquesta opció i gràcies a això, pues, un trosset més del català es va anar conservant en la cultura d'aquest país. Què passa? Que ara, pues, novament s'estan ficant pals a les rodes a si mateix. No sé, jo és que estic ja cansat d'aquesta gent de TV3 perquè fan coses que no tenen cap sentit. Tenen... no sé, estan en una espècie d'enajenació mental, un tipus de locura col·lectiva que han fet que pensin que un dels crec que és el segon o el tercer contingut més vist a la seva plataforma, pues que el Canal 33 li passi per sobre. Han decidit que això era una bona idea. Bueno. No, sí, sincerament, és bastant trist perquè em fa arribar una espècie de sentiment melancòlic de quan era més petit i anava a l'escola i jo mirava el Super 3 i mirava Dragon Ball i jo tenia un company amb el que cada dia a l'escola deia «Uau, has vist el que està fent el Goku avui? No sé quantos?» I és aquesta cosa de seguir, veure els companys. Sincerament, també crec que la societat ha canviat una mica i potser els petits ja no miren tant la tele i també s'estan mudant una mica cap als dispositius mòbils, com podrien ser les tablets. Tampoc, perquè realment potser hi ha molts pares que no deixen que els nens d'aquestes edats tinguin accés a internet, etc. Ja sabem que internet pot ser un lloc poc segur per un ja, però és un fenomen que existeix. No sé com d'important és, però... Està clar que les tendències de consum de l'audiovisual estan canviant.
però mentre hi siguin s'hauria de mantenir un mínim de respecte. A més, per coses que han funcionat sempre tan bé i que han marcat una generació i unes tendències tan clares. Vull dir, quan s'estrenen capítols... Ahir ho deien en una xerrada, a la de 3XL Vibes, crec. Quan s'estrenen capítols nous d'en Conan, és que estan competint amb la Riera al cor de la ciutat. Bueno, saps? En plan, amb lo top, amb plats bruts, amb joc de cartes, vull dir, té el mateix èxit el Conan que el puto 324, saps? Vull dir, és que li han de donar el mèrit que es mereix. Vull dir, és que els hi està donant un pilot de calés i de moviment i de... Bueno. No, sí, és una mica trist. És una mica trist que es perdi aquesta part, no? Sí. Que no existeixi com a mínim. I dir, ostres, ara ja no tens la possibilitat de buscar la tele i dir, bueno, a aquesta hora saps que podràs veure One Piece. Correcte. A mi em dóna la sensació de que no saben què tenen entre mans. En plan, que tenen molt de potencial perquè tenen una base de fans, una fanbase molt gran aquí a Catalunya que li agrada l'anime en català, però no saben com exprimir-ho bé. Saps? És com... Van provant cosetes, ara ho fiquen, ara ho treuen, ara van provant coses i... Jo què sé, agafa una persona que en sàpiga una mica, jo què sé, fes un estudi de mercat o alguna així i mires el que vol la gent. Jo no crec que ningú li hagi anat a reclamar a TV3 que fiquin una hora més de Canal 33. És que qui vols que ho demani? Qui vols que ho demani? No has sentit mai algú dir hosti, que guapo el Canal 33, ojalà ho augmentessin una hora. O algú, qualsevol cosa, o no, em sap greu, he de marxar cap a casa que al Canal 33 avui fiquen com el millor documental de patates de l'est d'Europa i va, és que està guapíssim. Són 3 hores parlant de patates amb uns senyors que parlen un rus molt tancat i tinc moltes ganes de veure. No ho sé, tio. O sigui, segur que deuen tenir el seu propi estudi de mercat intern i deuen tenir els seus motius, però jo no sé fins a quin punt també pensen en les conseqüències o la repercussió que això tindrà al respecte de la cultura catalana i perquè això, més que res, el que hem de cuidar també són les noves generacions. Les noves generacions són les que han de sostenir també, oi que sí? Correcte. Bueno, és que seguim mirant ells, nosaltres seguirem mirant anime tota la vida, com seguirem jugant videojocs, m'imagino, coses així. Però bueno, és algo que hem de mantenir. Però si nosaltres tenim aquesta com petita gràcia, aquesta petita cultura de mirar l'anime, és perquè nosaltres vam començar d'alguna forma. I perquè ho hem mantingut, perquè hem estat quasi 10 anys sense res. I la gent ha seguit mirant anime perquè ho ha piratejat, perquè ho tenia descarregat. Jo tenia Bobobo, pràcticament tot Bobobo en català descarregat en un disc, i de tant en tant m'ho mirava, perquè m'agrada l'anime català i perquè de tant en tant m'ho vull tornar a mirar, vull tornar a recordar, vull tornar a riure amb les sèries que vaig riure quan era un nen. Sí, és que literalment es pot dir que ha sobreviscut, que és una mica trist dir-ho, però és veritat, ha de sobreviure d'alguna forma. Sí. En comptes de... És que és el que t'ho dius, jo crec que si es pogués mirar d'algun prisma diferent, una perspectiva diferent i buscar realment el moment en què la gent pugui mirar o potser posar episodis més nous, que estiguin més xulos i no posar episodis més antics. Potser la gent... Anime lliure, ara, lliure, gratuït i de qualitat. De fàcil accés, lliure, gratuït i de qualitat. Això és el que exigim a TV3, a 3CAT i a tots els collons de directius que estan allà dalt cobrant una millonada. Jo crec que l'època aquesta daurada que vam viure nosaltres, de tenir totes aquestes sèries, Doraemon, el Conan, el One Piece, Dragon Ball i tot això, jo crec que això ja s'ha acabat. Sí, és interessant també, ahir explicaven també els de 3XL Vibes que avui en dia una de les plataformes que tenim que s'ha inventat TV3 és Someva, que no sé si tu, Pipe, que estàs per allà dalt, saps gaire de què va, però és una plataforma així com més digital, més enfocada a les xarxes socials i que fan contingut com més adolescent i tal. No critico el contingut, fan contingut de tot tipus, hi ha contingut que a mi m'agrada, hi ha coses que parlen, que són coses guais, parlen de sexualitat, parlen de problemes de joves, que està bé que en parlem, de coses tabú, potser que abans no es parlaven,
Però sí que és veritat que també han agafat una tendència una mica groguenca, una mica d'anar a buscar el salseo, la polèmica, la premsa groga aquesta i la premsa rosa, vull dir, com, no sé, com intentant-nos agafar a telebasura que fan a altres llocs i funciona, però funciona perquè és telebasura. O sigui, És telebasura. està feta per això, no? Per enganxar a la gent. I no està bé, això no està bé que fomentem aquest tipus de telebasura i després, per altra banda, tirem a terra un sector tan gran culturalment com és l'anime. Els últims anys s'ha degradat molt la qualitat, hem perdut el que dona una bona qualitat audiovisual per el que tu dius, perquè és un fast food audiovisual. Sí. Algo que és... Algo immediat, algo ràpid... Algo ràpid, fàcil, que a la gent li faci gràcia, i jo què sé, a ballar. Sincerament, jo porto molt de temps sense mirar també el que és el TV3 i tal, només em poso el noticiari a vegades per escoltar mentre condueixo, però el poc que he vist és que arriba a ser monòton, no sé, no m'estranya que els joves no ho mirin, no m'estranya, o sigui, i a sobre tenim tot el que tenim a internet, no sé. I una cosa m'he enrocat, o sigui, jo el que volia dir amb això, l'últim que he dit, era que els de 3XL Vibes vam dir que, per exemple, en el seu moment 3XL.net i després 3XL.cat i les variacions i les mutacions que hi van haver, perquè semblava que cada any canviava de format, però aquesta gent realment va inventar alguna cosa, va obrir camí, hi havia tot un món per explorar, hi havia l'entrada a l'internet, la gent encara no sabia molt bé com funcionava això de l'internet, però ells tenien una pàgina, tenien jocs, tenien una comunitat, una xarxa, van començar a introduir l'anime en català, a fer programes com més adults, programes que eren top a molts llocs, vull dir, teníem Doctor Who en català, teníem el Nan Roig, teníem, com es diu, aquell que sortia al punk i tot això, els joves, tenia, Breaking Bad en català van portar els del 3XL, saps? Vull dir... Breaking Bad en català? Sí, vull dir, realment sí que no sabia, gent que estava actualitzada, estava com... Sabia el que hi havia al mercat, sabia el que la gent volia veure, que eren les novetats, les coses més actuals, etc. I treballaven per això, però sembla que ara anem a remolc de les grans tendències de la cultura audiovisual i bueno, pues si ara toca fer salseo i dir que han encontrado a la Rosalía quitándose un moco debajo de un puente. Jo és que no sé, ja que estem fem i obrim un gran hermano, el gran germà a Lleida. Salva'm de Lleida, sisplau. Salva'm de Lleida. Sí, bueno, aquesta és la meva fruita podrida que ha durat 25 minuts, no? Bueno, doncs sí, fruites podrides. Podem comentar una més de fruita podrida que sigui així relativament rapideta, perquè crec que ja la vam comentar farà 2 podcasts o alguna cosa així, però segueix estant molt present. A mi m'agradaria dir el tema dels spoilers immediats, no els spoilers en generals, però els spoilers immediats, instantanis. Surt un episodi, surt un capítol del manga o de l'anime i immediatament, instantàniament, et trobaràs, ja sigui al Twitter, a l'Instagram, on sigui, algú al respecte. És, tio, per la mare de Déu, dona'm un descans, un dia, 2 dies, que tingui temps per veure-ho. No sé si has tingut... Sí, has tingut algun problema així. Mira, el que em molesta, si la gent vol veure spoilers, que miri els spoilers. A mi m'és igual. A mi em suda tots els collons per la part de darrere que tu vulguis mirar spoilers. Això m'és igual a mi. Però, sisplau, no ho fiquis tan explícitament en públic. L'altre dia és que ni tan sols el segueixo, un youtuber que penja vídeos de One Piece, de temàtica de One Piece i tal, penja un spoiler, o sigui, penja un vídeo comentant un spoiler i no se li acut res més que la vinyeta, que és l'espoiler, en plan, l'espoiler dibuixat, materialitzat, la fica de miniatura. Però què fas? Però què fas, tio? No puc evitar-ho, en plan, entro a YouTube i ja està allà, i ja l'he vist, ja està, ja no puc borrar. Tio, fica en plan, capítol 1162, spoiler, i que es vegi la vinyeta borrosa de fons una miqueta, que puguis més o menys saber, o no, o simplement veguis unes taques negres borroses de fons, i si tu estàs interessat en això, doncs jo vinc i clico la teva puta merda de vídeo i me'l miro. Però siguis una mica reservat.
Sí, de ser una mica reservat, de no ser tan exagerat i descarat, de posar-t'ho directament i dir, ha passat això. Sí. L'Ei s'ha mort, avui, mira, l'Ei s'ha mort. I és Mira, tio. un minut, mira. És que, literalment... És que jo crec que això és tenir-li poc respecte a la comunitat. Vaja. És horrible perquè per gent... O sigui, jo, per exemple, jo faig servir Instagram sovint i és horrible el fet de... Ara no em passa perquè és que també és una de les conseqüències de les quals jo ara intento llegir el manga quan surt. Perquè és que m'anava a l'Instagram i de sobte deies ha passat això i això, i tio, joder, m'agradaria esperar i arribar. Per tant, la meva motivació per llegir el manga és per no menjar-me spoilers. Ja. Bueno, ahir ho comentaven a la xerrada de One Piece, deien en plan, la gent que només esteu mirant l'anime, sisplau, comenceu ja a posar-vos al dia del manga, perquè és que de veritat que el dia que se sàpiga algú totxo, rotllo, què és el One Piece, o de on surt el barret de palla, que el dia que surti algú totxo de veritat és que no durarà ni 60 segons abans que vingui la mare del teu col·lega i et digui Ricky, a tu t'agradava el pibe aquest que s'estira. Pues que sàpigues que el One Piece és una botella de sac. No, sí, és horrible, és massa ràpid i la gent té zero respecte. No m'agrada gens entrar a Instagram, a TikTok o el que sigui, que hi hagin 24 reels, 24 comptes de TikTok que ja t'estiguin explicant que la mare d'en Luffy és en Don Flamingo. No Crocodile un altre cop, tio. En Crocodile un altre cop. ¿Por qué le da con la chanca a Crocodile? Fa por. He d'anar amb filtres per l'Instagram per culpa d'això. I també fa pena per la gent que està mirant la nova sèrie que ha començat, perquè soy jo, joder. Ja. Jo a vegades saps què faig? Saps això que se'n diu com no me recordo com... El sentit de que tu t'estàs creient alguna cosa, o sigui, accedeixes a creure't alguna cosa per tal de gaudir-ho, saps? Com et mires... O sigui, una pel·lícula, per exemple, no? Tu t'estàs mirant una pel·lícula i tu saps que el que està passant allà no és real, òbviament. Sí. Però hi ha un moment que el teu cervell se n'oblida d'això, de que no és real, i simplement gaudeixes de la pel·lícula. O estàs mirant una broma de càmera oculta, per exemple, que tu pots arribar a sospitar que potser està preparada, però potser ho ignores en aquest moment simplement perquè vols que això et faci gràcia, perquè si estàs pensant tot el rato això està preparat, no, això és un tongo, això no, doncs no acabes gaudint, no? El que estàs consumint en aquest moment. Jo a vegades veig coses que pot ser que siguin spoilers, però li dic al meu cap no, segur que és un fanart o alguna cosa així, saps? En plan, segur que no és real. I el meu cap s'intenta com oblidar-ne i després si ho veig és com, bueno, no, sí que era veritat, però durant aquest temps com que el meu cap ha intentat neutralitzar el pensament de que m'havia menjat un spoiler. Aviam, també s'ha de dir que amb tot aquest tema de la intel·ligència artificial i les imatges generades per ChatGPT i tal, sí que és veritat que també t'ajuda una mica a anestesiar-te, perquè hi ha tantes imatges i tantes coses randoms que estan tan ben fetes que no pots distingir si és manga, si és anime, si és realitat o no. Per tant, d'alguna forma estàs anestesiat i dir, bueno, però això que sé, potser és veritat. Vaig veure una imatge del pròxim capítol del manga que es veien Sanji i en Zoro liant-se. I jo crec que és real, però no ho sé, saps? Ojalà sigui real, ojalà. Per fi, el One Piece l'hem trobat. Ha passat. És en Zoro-san. Baggy, ya puedes dejar de actuar. ¿Cuánto tiempo pasó desde que mi capitán? Això és lore accurate, Això va passar en l'episodi 1724, no sé si ho sabies. El què? Lo del 1700? Sí. 1700, sí, ara arribo. Vale. Molt bé. Pipe, tallem ja el mood d'emprenyamenta, desinflem-nos, respira una mica. Sí, s'ha acabat. Ja no estic enfadat. Tranquil·litzem-nos, sí? Ara traurem un parell de copetes de sake, un porró ple de sake, relaxem. Gloc. Vinga. Canviarem. Molt bé. Ara anirem a alguna miqueta més distens. No, Pipe? Què teníem preparat ara? Una mica més elàstic, que podríem dir, una mica més divertit d'alguna forma, una mica més amb l'essència del GR5. Farem una petita còpia del que fa en PewDiePie i això se'n diu un meme review.
Farem, com li has dit tu, una passarel·la de memes. La passarel·la del mem. La passarel·la del mem. Bàsicament, el Ricard i jo ens enviem sovint memes, vídeos o merdes de One Piece. O sigui, bàsicament la nostra amistat es basa en això, en enviar-nos merda de One Piece. Correcte. Per tant, vaig fer servir una mica del meu temps per fer una recopilació dels millors memes que ens hem enviat o els que més gràcia em van fer. Correcte. I doncs anem a fer un meme review. Ara perquè tenim l'excusa del podcast i hem de parlar al final, però fa uns mesos ens podíem passar pràcticament un mes sense intercanviar paraules, només intercanviant posts d'Instagrams i meme. Meme de One Piece, mira, aquest el vaig a veure. Més, ni ficàvem like ni res, era com tu n'enviaves un, jo n'enviava un, jo els gaudia tots, però no hi havia connexió, era com envia. Sí. Hi ha molts que jo em descollono, no sé per què, però hi ha molts que dic, em descollono. Hòstia, a vegades estic cagant i em fa tant riure que m'enxeco per aplaudir tot, tio. Ostres, n'hi ha un que no el trobava, és que no sé si te'l vaig enviar tu o què, però era boníssim de... A mi m'encanta un dels que has triat avui, que no me'ls he mirat tots, però n'he vist un així de reull, i aquest em fa molta gràcia, ja, quan surti. Bueno, anem a veure. Fot-li gas tu. Comencem, vaig a buscar el primer. Canviem d'escena. Canviem d'escena. Escena canviada. Va bé. Molaria que s'actualitzés el xat del Twitch aquí al costat. Perquè ara es veu buit, perquè és com que s'ha recarregat, però tenim tot el xat ple de coses que ens ha anat dient la gent. Estaria més bé que és, però bueno. Si ho voleu veure, veniu al directe. Molt bé. Correcte. Vale, primer, explica't aquest meme. Primer meme. Un dels misteris més grans. Per fi hem solucionat un dels misteris més grans. Qui és la fucking Sunèsia? No és res més que la nòvia d'en Zoro. No, nòvia no, amiga. Va, vinga, l'amiga. Té dos ulls, té un braç, té una mà. Té com aixella, no? Assenyala el meme. Sí, no? En el meme es veu una foto de la cuina i una foto de la Tuneja i bueno, hi ha com uns cercles vermells intentant destacar les semblances. Sí. Aquests són brutals. Un és una nena com de 10 anys i l'altre és un elefant que té com 800 anys i medeix com 6 quilòmetres d'alt. És que és brutal, tio. Però, vaja, jo crec que potser, o sigui, la cuina va com caure per les escales i va com entrar en una espècie d'escales del plano astral i va com caure durant 800 anys i en aquests 800 anys, a mesura que anava caient, s'anava transformant en Zuneja fins que va acabar de caure i ja no sé què més inventar-me. Ho has intentat, Ricard, ho has intentat. Gràcies. Dóna-li un rating a aquest meme. A mi em va fer molta gràcia quan el vaig veure per primera vegada, la veritat. Li ficaré, crec, 7 pezunyes i mitja de Chopper, crec. Molt bé. Sobre 10 pezunyes de Chopper. Ok, jo també li poso 7 Dendenmushi. Vale. Va, anem pel segon? Sí. Aquí tenim el segon, que és un mem concretament de Radio Nakama, companys de podcast. A veure, és que a mi em treu una miqueta per... vale. Sí. Vale. L'explico jo o l'expliques tu? Explica'm tu. Vale, no és un meme gaire complicat. Surt una foto d'en Dragon, que a més és el frame que surt actualment està sortint ara, és la intro, no? És la intro de l'anime d'ara, que surt un moment que surt com Lockdown, el moment on apareix el llamp aquell i apareix un frame en Dragon i a sota fica hace ya 26 años que Monkey D. Dragon no hace nada. És que és veritat. Després segur que ens ficaran un flashback que durarà 2 anys i mig explicant-nos tot el que ha fet en Dragon aquest temps. Però fins ara és que per no fer ni ha saludat el seu fill, tio. 26 anys i no li ha dit res ni en Luffy. Estaven a la mateixa illa, podia passar saludant, no, almenys? En plan, hola, què tal? Nah, passo. Ei, què tal? Soc el teu pare. M'he passat 19 anys sense passar-te la manutenció.
Sí, ves al tanto, por ahí. Cuidadito, por ahí. Cuidadito con el buggy, Un consell, Bueno, fill. Cuidadito con el buggy, i se'n va. un petit parèntesis que m'agradaria fer és que molts d'aquests memes, ja sabeu que el món dels memes per internet i tal és completament salvatge, per tant, els que he vist que tenien rotllo, la marca d'aigua o el nom, doncs he intentat deixar-lo, com per exemple aquí Radio Nakama, o hi ha altres que veureu que està al tag i tal, per tant, per intentar respectar una miqueta pues, qui sigui que l'hagi fet, però n'hi ha uns altres que simplement són comptes que el repugen i el repugen i el repugen, per tant, Correcte. ni idea d'on surt. A part, jo crec que el mem en si, el mem ha de ser de lliure... Sí. De lliure circulació, en plan, si tu estàs creant un mem i donant-li a internet, has d'estar obert a que aquell mem pues, vagi per tothom. És part de la comunitat, ja, em sap greu. Sí. Rotllo... Aquests memes no són nostres... I ningú es guanyarà la vida penjant un puto meme, vull dir... Vale. Simplement per rentar-nos les mans. Aquests memes no són nostres. Però tampoc donem suport a CC Army ni a Cabronazi robant contingut, Si es pot donar crèdit, mira. Vale, següent molt bé, passo. Next. Dale tu amb aquest, Pipe, que tu parles millor guiri. Jo parlo millor guiri. Sí. Aviam, deixa'm veure, necessito aquests 10 segons de descans. Ah, vale. Està bé, aquest? Aquest mola, perquè és la típica de que... De fet, això també em va passar a mi mateix. Però explica, Pipe, que aquí hi ha gent que no sap de què vale, sí. És bàsicament un meme en el que diu... Bueno, ho puc traduir, però està en anglès. I diu, quan algú et pregunta ei, quantes temporades té One Piece? I surt el del... No, espera, no diu això, no? Diu, en quina temporada... No? Per quina temporada vas tu de One Piece? Ah, sí, per quina temporada estàs tu de One Piece? I després surt el del Black Panther i diu, hey, we don't do that here. Aquí no fem això. Aquí no fem això. No parlem d'aquesta forma, aquí. Temporades... Per arcs. A mi no em parlis de temporades. Per arcs i fletxes. Bastant bo. A més, li han ficat amb el pibe aquest de Wakanda, que no sé qui és, la veritat, no m'he vist la pel·lícula de Black Panther, al igual que no m'he vist de Marvel, però li han ficat el barret de palla i fa gràcia. We don't do that here. Vale, següent momasso. Ui, em ve un que a mi em fa molt riure, Vale, cuidado. Aviam, espera. Vale, en aquest meme es veu... es veu a cantó, a banda i banda, es veu amb barba negra i en Luffy, i es veu que porten un outfit bastant semblant, en plan, amb barba negra porta una camisa vermella oberta i una espècie de turbant o mocador o cinta lligat al voltant de la cintura i deixant caure un dels extrems, no? És com una faixa, no? I fica el meme. Bro, com que en Barba Negra no va poder robar-li la fruita amb en Luffy, ha decidit robar-li l'outfit. És que és literalment el mateix outfit, tio. Són iguals, què collons? És tal qual. Sí. Van a la mateixa tenda a comprar la roba. Aquí tothom compra la roba al mateix lloc o què? No, aquest em fa gràcia també. Jo això li dono 3 barrets de palla de 5 barrets. Que no hem ficat puntuacions als altres. No, ens hem oblidat d'una mica alguna puntuació, però no passa res. Jo que li dono... El d'en Dragon, què li fiques tu? El d'en Dragon, jo li dono, perquè em fa gràcia, 4 fruites del diable de sobre 5. Vale. Jo... Aquest, el primer cop que vaig llegir em va fer molta gràcia, després vaig veure moltes rèpliques i ara em va fer tanta gràcia, però en el seu moment sí, així que li dono com un... li dono 8 testicles de tritó sobre 10 testicles de tritó. No, toma ja. Bona puntuació, no? No, bueno, no està gens malament. Següent,
La de Wakanda, aquí no ho fem així. Jo aquesta no m'ha fet tanta gràcia, la veritat, és una mica més simple, i crec que només li donaria com uns 24 barrils de sake sobre 2.700. Vale, no em sembla malament. Jo crec que li dono uns 12 barrets de palla sobre 24 barrets de palla, més o menys. La meitat, bastant bé. Sí. Vale, i la següent ja era aquesta de l'outfit, que jo li donaré, crec, com m'ha fet bastanta gràcia, així que li donaré 8 xupitos de ratafia sobre 10 xupitos de ratafia. Oh, not bad, not bad. Jo crec que li donaré 3 Going Merry sobre 7 Going Merry. Vale. Ahir Pipe vam preguntar a la xerrada aquesta One Piece, li vam preguntar a un nano Going Merry o Sunny? Tu què respons? Going Merry o Sunny? Sunny, no sé. El van fonar, A mi m'agrada el Sunny, no sé. Hòstia, el van fonar, tio. Van dir que li agradava el Sunny, van dir que era un pelele i li van quedar com 4 cops de puny i... Uau, doncs m'haguessin fet el mateix a mi, doncs. No, és broma, però sí que l'opinió popular estava com més de part del Going Merry. Jo crec que és una mica... A mi em resulta una mica absurd comparar una cosa amb l'altra. O sigui, un és un vaixell petitó que va complir la seva funció i la història està guapíssima, etc. I l'altre és un barco pirata com Déu mana. Que té de tot, literalment vola, o sigui, no sé què més vols. Té dins, té motos d'aigua, té submarins, Està guapo. Té de tot. És el vaixell que es mereix el futur rei dels pirates, com a mínim. Hombre, com a mínim. Clar. Que això, és que la gent és molt de polaritzar-se. Sí. La gent és com o Going Merry o Sunny. No, primer Going Merry, després Sunny. No has vist la sèrie com passava. Primer venia un i després venia l'altre. I s'ha acabat. Vale, tenim aquest ara, Pipe. Següent. Aquest tema, continuem una mica amb les teories sobre qui és el famós Sogeking i és una imatge comparativa on es compara els tres com aquestes tres banyes que surten de la màscara d'en Sogeking es comparen amb el cabell d'en Fingerland, com es diu aquest? En Garling? No es diu Garling? Sí? Crec que es diu Garling. Sí. Doncs en Garling. Sí. Bueno. Jo què vols que t'hi digui, Pibe, tio? Jo, la veritat és que els memes d'en Sogeking, bueno... Tio, és que a mi qualsevol meme d'aquests, de teoria conspiranoica, em fa molta gràcia perquè són molt absurds, tio, són brutals. A mi em molen molt. Quina puntuació li dones, doncs? Tio, jo li dono 7 slimes sobre 14 slimes. Hòstia puta. Jo crec que li dono... la provo justet. Li dono 5 iogurts Griego Danone sobre 10 iogurts Griego Danone. Vale. Acceptat, doncs. Molt bé. Què més tenim? Més tenim ara? Següent. Momasso. Hòstia. Vale, que no ens el censurin aquest, Aviam, cuidado. El pitxolín. Simplement necessito un segon per veure sí, clar, que fins que arriba a Noruega la imatge no, ja... Sí. Aquest és boníssim, tio. No fotis. És que el vaig veure i em vaig descollonar. A mi es fa gràcia que enseny... Home, espera, expliquem-lo, joder, no me'n recordo mai que estem en un puto podcast. És bàsicament el que veiem és una imatge... És una imatge del manga, probablement original, però que està classificada. Descartada. D'un dels Gorosei, que és el Gorosei del Cook. És com un cuc de terra, no sé exactament el que és. I en Sanji, com si així un cara a l'altre, que estan a punt d'apagar-se, el Sanji encenent-se un cigarro. I l'altre li surt a la...
Li surt tota la zoan mitològica, Li surt tot el cuc, per dir-ho d'alguna forma, d'entre les potes, d'entre les cames. Sí. I bueno, doncs això té pinta de ser una pelea èpica, com a mínim. Sí, és... és curiós, quan menys, és curiós. Sense paraules, aquest m'encanta, tio. Vale. A tu no t'agrada, Bueno, no em fa tanta gràcia. No em fa tanta gràcia. A mi em va semblar brutalíssim, tio. No em fa tanta gràcia. Sí, fa gràcia de bones de primera, però no em fa tanta gràcia. Tu què li ficaries? Jo li poso 8 plàtans i mig sobre 10 plàtans. Hosti, Déu-n'hi-do. Jo li fico... No l'aprovo justet, però tampoc em fliparé. Li ficaré com... 6 cops de puny d'engarp sobre 10 cops de puny d'engarp. Bueno, ok. Vale, següent, Momo. Vale, ve el meu preferit, Pipe. El meu preferit. Jo crec que tu ja saps quin és, Vale. Sí. El següent és aquest. One Piece, episodio 210. No te preocupes, Chopper, la próxima jugada te recupero. Vale. Bravo, mític. Aquesta és mítica, Es veu una imatge on és una imatge mig il·lustrada, mig una imatge real, una fotografia real, on es veu com els membres de la tripulació dels barrets de palla estan jugant una partida d'algo, que no sé què és, un joc que no sé què és, la veritat, i està tirat a sobre de la taula com si fos una aposta més en Chopper. I el text és aquest, no? No et preocupis, Chopper, a la pròxima jugada es recupero. M'ha tanta gràcia perquè, a més, hi ha com la broma aquesta, no? De que en Ruffy en algun moment va dir que si faltés el menjar, el primer a menjar-se seria en Chopper, no? Perquè és un... El menjar de reserva, deien. Sí. Que fort. I, bueno, i se l'ha acabat jugant en una partida de pòquer. Bueno, el pitjor de tot és que és part del lore, és la veritat, rotllo, això va passar més o menys. Més o menys, sí. Però no va ser per voluntat pròpia, no? També, pobre. No, però... Que jo, amb aquest, crec que li fico com... un 9 i mig, 9... Ja no sé què inventar-me més, Pipe, tio. Ja no sé què més inventar-me, tio. Crec que com 9 fentanilos i mig sobre 10 fentanilos. A mi he d'admetre que també m'agrada bastant, per tant, jo crec que li posaré... 74 boles de canyó sobre 80 boles de canyó. Hòstia, molt bé. A mi el que em fa molta gràcia també és com aquesta barreja entre dibuix i realitat, que, saps? I que els personatges no tinguin ulls. No sé, com la forma en què està dibuixat em fa molta gràcia, tio. A mi em fa gràcia. Boníssim. M'hauré de revisar el capítol 210, aviam. Sí, aviam què passa. El capítol 210 és el Dragon Fight o què? No ho sé. Segur que sí, segur que el del meme és tan friki que segur que ha fet referència a això. M'ho creuria, 100%. Vale. Següent meme. Penúltim meme. Vale, tenim aquest. Vale. Explicitem el meme. Es veu és una mica complicat, vale? Ja, us en recordeu en Pepe the Frog, vale? El meme dibuixat. N'hi ha un que el meme està com preparant un cop de puny llegendari que està venint de molt enrere, i es veu aquest meme, aquesta granota porta el barret de palla i el villano fica 2 punts. Tuve una infancia muy difícil. Y en Luffy, preparant el cop de puny, li respon: joder, ¿qué te crees que soy Naruto? Com dient, aquí poca pietat, és igual que un passis malament quan eres petit, te voy a cagar a madrazos. I no sé si ho sabies, però hi ha també molt de meme amb el Naruto, perquè al Naruto li diuen fins i tot que té el nunjitsu de parlar, el nunjitsu de menjar-li el cap als altres. Perquè es veu que...
Sí, els hi fot la xapa i parla amb els enemics i els acaba... No sé, els acaba... és Sí, sí, manipulador de els meta. acaba convencent. Per tant, joder, ¿qué te crees? ¿Que soy Naruto? Me la suda! La forma que té de convèncer en Naruto. No, perquè tots som amics i aquí a la Villa de la Hoja tots som família i jo seré el pròxim Hokage. En Luffy, bueno, aviam, què vols els cops de puny, amb la dreta o amb l'esquerra? Me la pela, nen. Te voy a matar a ti i a ti família. Vale. Jo amb aquest li dono com 12 quilos de 12 quilos d'ungles del peu sobre 28 quilos d'ungles del peu, crec. Jo li dono... Jo li dono 2 Yonkoi sobre 6 Yonkoi. Hòstia, bona proporció, eh? Sí. I finalment, l'última, l'últim participant de la passarel·la del mem és aquest aquí. Vale? El vols explicar tu? O ho explico jo? Com vulguis. No, el puc explicar jo una vegada el pugui veure, no et preocupis, perquè t'he enviat Sí, tants és que no sé. veritat. És que t'he enviat tant que no... Ah, vale, aquí, sí. Vale, és una imatge... Que també és de Ràdio Nakama, aquests. Són uns màsters. Sí, crec que hi ha moltes imatges d'aquestes, però bàsicament està editada perquè sigui de One Piece. Però rotllo, es veu una escena de nens pobres i la mama doncs, cuinant un cor, saps? Que li falta. sacrificant-se. Que li falta amb ella, Sí. no? Es veu com el forat del cor, Sí. com si estigués cuinant el seu propi cor. S'està sacrificant pels nens i bàsicament el text el que diu és rotllo 25 anys i One Piece encara no s'acaba. I la mama, que li han posat la cara de l'Oda, diu si no les gusta, coman pito. Vinga, i s'ha acabat. Si no te gusta, a veure Jujutsu no Kaisen. Vinga, crac. Sí, rotllo, xapa la puta boca, Vinga, ni a veure, temporades... Res, això, veure un anime del Netflix, crac. I després em dius què. Molt bon meme. Què li fiques tu amb aquest? Aviam, jo que li posaria 2 marines sobre 5 marines. Vale. Jo li ficaria, crec, com 0,03 d'escopits d'en Kobe sobre 0,07 escopits d'en Kobe. Ah, bueno. No està malament, no? No està És una bona proporció. No està mal. No està mal. Vale, Pipe, hem acabat la passarel·la del meme. Tu, si t'haguessis de quedar amb un dels momassos, amb quin et quedaries? Jo ho tinc molt clar, la veritat. Jo ho tinc claríssim, també. Jo em quedo... És el de les apostes en Chopper, eh? Jo, per mi... Preferit, aquest. Jo em quedo el del Sanji contra el Gorosei Cook. Et quedes aquest, eh? Molt bé. Aquest em sembla brutal. El gusano. Vale, molt bé, molt divertit. Sí, molt bé. Vale. T'informo que actualment portem 1 hora i mitja de programa. Bueno, Vale. podem fer, no sé, una petita xerrada final per... Sí, fico un altre cop les... Fiquem les carusses així grans. Sí, canviem, espero no desaparèixer. Ho havia fet bastant abans, però... Vale, doncs res. T'agradaria comentar alguna cosa, Pipe? Bueno, ganes, perquè ara em posaré a llegir l'últim capítol de One Piece i a veure també... Sí, també hem de veure perquè és diumenge, per tant, crec que hauria de sortir el nou capítol de One Piece. No ho sé, mira, saps què? Acabo de mirar i no està, per tant, no sé jo, El solen treure més cap al vespre, no? Sí, són les 6. Bueno, al vespre, aquí ja es comença a fer de nit. Però bueno. Bueno, a mi el que m'agradaria dir també com a despedida ja és que ahir va ser un dia molt guai, molt especial, que espero poder-ho repetir, perquè desvirtualitzar la comunitat de One Piece en català la veritat és que és algo molt guai, algo molt entranyable. Crec que som una comunitat amb moltes ganes, amb molt d'amor i que fem això per pura passió i hobby, divertiment.
i crec que és algo preciós això, i espero que es pugui repetir en altres esdeveniments i joder, la veritat em va fer fins i tot una enveja sana veure els companys de la veu dels Nakama fent el seu programa de podcast allà, perquè realment a mi també m'agradaria, i clar, sent la meva ciutat doncs encara més, no? I espero que puguem arribar, no? A aquest nivell de que ens vinguin a veure gent en directe i poder conèixer gent i poder anar a esdeveniments i aquestes coses i res, que nosaltres continuarem amb moltes ganes. Com veieu, ens ho passem superbé fent aquests capítols i res, que moltes gràcies a tothom que fica el seu granet de sorra perquè aquesta comunitat sigui com és i que en Luffy serà el pròxim rei dels pirates, ja està. Sí, avui ha sigut bastant divertit. Jo crec que el Ricard i jo seguirem buscant i aportant idees perquè tenim bastant temps entre la setmana i jo crec que tenim no només bastant contingut, sinó que tenim també bastantes idees per portar aquí. Idees, Pipe, a mi ara mateix m'acaba de venir una idea. Imagina't fer contra un altre podcast, ¿vale? Una competició contra un altre podcast i fer un Davey Backfight contra un altre podcast. I que perdi hagi de cedir un dels seus integrants que vagi a fer un podcast amb l'altre un dia, saps? Ai, Déu meu, perdo segur, se'm donen molt malament aquests jocs. Pipe, te recupero en la pròxima jugada, te lo prometo. Soc un chopper, literalment, IRL. Hosti, però seria divertit, Seria guai, seria entretingut. Això seria guai, no? Buscar d'alguna forma fer els jocs aquests, però fer-ho a la vida real. Buscar alguna forma de, no sé, i jugar-nos a alguna cosa. No sé, però la Nakama Fest, no? Van fer un festival de One Piece aquí a Catalunya, crec que ho van fer, però bueno, era a nivell espanyol. I segur que devien fer alguna cosa així, no? M'imagino. Bé, no sé. Però... No sé, no hi he anat. No, jo tampoc hi he anat, però vaig veure notícies i tal. S'ho van passar bé, S'ho van passar bé, això sí que ho vaig veure. No, segur que estaria guai, sí. No sé, jugar-nos a alguna cosa, jugar-nos la nostra pròpia propietat. Correcte. La nostra pròpia propietat. M'aposto a la meva mare. Pipe, ho deixem aquí ja? Sí, jo crec que hem fet bastant avui. Ha sigut bastant divertit, diria jo. Sí? Jo crec que ha quedat molt bon capítol. Volia destacar també que crec que com a l'episodi pilot vam dir que faríem capítol cada 15 dies o cada setmana o cada... no sé què vam dir, però vaja, actualització d'aquesta notícia. Farem capítol quan vulguem. Bueno, intentarem, o sigui, sempre que ens vingui de gust, òbviament, estem intentant quedar un cop per setmana, crec, no? O almenys fer feina del podcast i així seguirà sent, no? De moment, un per setmana, és que estem en el pic de One Piece ara mateix, vull dir, com no fer un podcast per setmana amb tot el que hi ha a comentar. Hi ha molt a xerrar, moltes coses que passen i hi ha un contingut quasi bé infinit, per tant... Sí, molt bé, Pipe, pues res, espero que facis una bona lectura de l'últim capítol del manga, que fem els dos una bona visualització de l'últim capítol de l'anime i res, una abraçada, un escalf a tothom, a totes les persones que ens han vist i fins la pròxima. Vinga, que vagi bé. I adeu!